Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper. Avui toca paper, però no he ensenyat en la introducció del vídeo cap llibre en concret perquè avui vaig ensenyar-vos uns quants llibres. Avui vull parlar-vos de tots els llibres que tinc sobre cinema. El cinema és una cosa que a mi m'encanta. Veureu que en molts canals de Booktube, que en principi són només de llibres, n'hi ha gent que parla molt de cine, heu de pensar que, tot i que parega que no és la mateixa cosa, sí que ho és un canvi de format, però es tracta del mateix. Es tracta de contar històries, i el que ens agrada són les històries. Té molt en comú contar una història en una novel·la en contar una història en una pel·lícula. El canvi de format és evident, perquè n'hi ha coses que s'expliquen amb imatges, però es tracta bàsicament del mateix. Jo, de fet, una de les eines que he trobat més pràctiques per a mi, per a escriure llibres, per a escriure novel·les o relats, ha sigut llegir també llibres sobre escriptura de guions cinematogràfics o sobre història del cinema. Els elements són comuns, el format, encara que sembla que no, l'estructura interna sí que és comuna. Tenim els 3 actes, tenim una introducció, un desenvolupament, tenim un acabament, tenim els punts d'inflexió, tenim els girs de la trama, tenim la definició dels personatges. La descripció no és tant descripció en paraules sinó en imatges, però també diu molt de com explicar una cosa, de com transmetre una cosa. Jo no soc cap experta en cine, però sí que m'agrada molt veure pel·lícules. M'encanta tant veure pel·lícules clàssiques, com modernes, com estrangeres, com locals. A mi m'agrada tot, sempre que siga una bona pel·lícula, o el que a mi em sembla una bona pel·lícula. De manera que veureu que tinc així una diversitat de llibres, tinc ficció, tinc no ficció, i tinc alguns guions de cine que també m'agradaria ensenyar-vos. A la universitat jo vaig fer l'assignatura de guió cinematogràfic. No corresponia a la meva carrera perquè jo he fet filologia, però dins de la mateixa facultat es feia comunicació audiovisual i me la vaig agafar d'optativa perquè m'interessava molt, perquè per a mi era una altra manera d'aprendre també escriptura, perquè es parlava de com es creava una història encara que fos en el format d'un guió cinematogràfic, que és diferent. M'encantà l'assignatura. El treball que vaig fer fou sobre la pel·lícula clàssica de Bette Davis, Tot sobre Eva, que probablement coneixereu amb la seva traducció al castellà, Eva al desnudo, que parla sobre la dificultat de trepar en el món de l'espectacle. És una pel·lícula genial, molt ben actuada, però la història, sobretot, està molt ben estructurada, els personatges estan molt ben definits, i jo vaig decidir fer el treball final de l'assignatura sobre aquesta pel·lícula. En la bibliografia obligatòria venia un llibre que era El cine segons Hitchcock, de François Truffaut. És un llibre que a mi em marca moltíssim i que des de llavors, des de la universitat, fins a dia d'avui, que encara el tinc, és un llibre que està fix en la meva tauleta de nit i que tinc costum de rellegir, encara que no siga complet, agafe fragments concrets, o si tornen a fer una pel·lícula de Hitchcock i l'he vista, vinc i la busque. És la transcripció d'una entrevista de 50 hores entre els dos directors de cine, el francès François Truffaut i Alfred Hitchcock. Parla de les pel·lícules, des de com les va fer, que és molt interessant perquè abans no teníem tots aquests mitjans d'efectes especials, i parla de com feia trucs manuals, parla molt de què volia dir amb determinades pel·lícules, parlen molt del cine en general i de les seues pel·lícules en concret, del seu canvi de cine anglès a cine americà, de moltíssimes coses. La veritat és que si vos encanta el cine de Hitchcock és un llibre que adorareu, a mi m'agrada moltíssim, i és molt interessant perquè François Truffaut, que també és molt bon director, li fa una entrevista que no li hauria fet una persona aliena al món del cine. Un altre llibre tècnic que em van manar també en la bibliografia d'aquella assignatura fou el llibre del guió de Sid Field. Les persones que han estudiat guió cinematogràfic em diuen que n'hi ha un altre autor millor, però a mi el cas és que m'ha servit. És un llibre que el tinc subratllat, tinc amb moltes notes, m'ha ajudat molt amb exemples de pel·lícules que jo ja coneixia, perquè a mi m'encanta el cine clàssic. Amb pel·lícules que jo ja conec em marcava l'estructura, em marcava els punts d'inflexió, em marcava com es passava d'un tipus d'escena a un altre, i a mi és un llibre que m'ha ajudat, probablement perquè està més senzill el format del guió cinematogràfic respecte a una novel·la, per exemple. M'ha ajudat molt a estructurar les meves novel·les, tot i que no siga d'escriptura de novel·les, perquè ja, com dic, la base, l'estructura d'una història i l'evolució dels personatges són comunes a les dues formes de narrar. De manera que és un llibre que és molt útil. Recentment, per al meu aniversari, per al meu últim aniversari, el meu germà em va regalar Palabra de cine de José Luis Borau, que parla de les paraules típiques del cine, de vocabulari, de com, per exemple, és una anècdota que s'explica molt, però per què diem Rebeca a la Rebeca. Les jaquetetes de punt, nosaltres li diem Rebeca, però això es diu cardigan en anglès. Nosaltres li diem Rebeca perquè en la pel·lícula d'Alfred Hitchcock, Rebeca, la protagonista, que no és Rebeca,
porta aquest tipus de jaqueta. I això es va popularitzar en el nostre lèxic habitual i hem passat a denominar-ho Rebeca. Explica curiositats com aquesta i, com veieu, és un llibre bastant gros, parla de moltes altres paraules del cine, des de tècniques com què és un travelling a paraules curioses com la que acabo d'explicar de Rebeca. També tinc similar el diccionari de cine de Fernando Trueba. Este és més personal perquè agafa paraules de cinema o noms de directors o noms de pel·lícules i parla de què sent ell o què opina ell d'aixes persones o pel·lícules. I està tot fet amb un toc d'humor, de manera que també és molt curiós, si vos agrada Fernando Trueba o voleu saber què pensa o simplement el voleu fullejar per si vos pareix interessant, també teniu. Deixaré baix en la caixeta totes les editorials i totes les referències per si voleu comprar-ne algun. Un altre que tinc també és El cine contado con sencillez. Este també me'l van regalar. És bastant similar de format, parla més en general de conceptes, no tant una definició de paraules, sinó de coses curioses que passaran en el món del cine, com per exemple, per què Marlon Brando no anà a recollir l'Oscar que guanyà per la pel·lícula El Padrino. A la gent que ens agrada molt el cinema n'hi ha anècdotes d'aquestes que són bastant famoses i les coneixem, però n'hi ha unes altres que no, que són molt interessants. I tinc també un llibre que explica de manera senzilla, que és 5 cèntims de cinema per a no cinèfils de Xavier Roca. Este ja fa més temps que no me l'havia llegit, no recordava que el tenia, però ara que he recopilat un poc l'he vist. I també parla un poc de... És més semblant al del cine contado con sencillez en el sentit que és més d'anècdotes generals més que de definició de termes. I estos són tots els meus llibres de no ficció sobre cine i el meu llibre preferit de ficció sobre cine dels que tinc actualment a casa és La invenció d'Hugo Cabret. Recordeu que ja he parlat d'aquest llibre, ara la tinc amb aquesta coberta, bàsicament perquè les vaig intercanviant, però recordeu que era un llibre que tenia la coberta de la pel·lícula i la coberta original. La invenció d'Hugo Cabret és un llibre meravellós perquè parla del món del cinema, parla de la creació del cinema, és un llibre de ficció sobre el fet real, amb els personatges reals, i és un llibre que a més està narrat de manera doble com en el cinema i com en una novel·la. Tenim així combinat el que és el text normal, el que seria un format de relat o de novel·la, i algunes de les escenes estan contades en imatges i són com fotogrames de pel·lícula a través dels quals podem anar avançant. De manera que combina el format, com dic, de fotograma de pel·lícula i el format narrat. I és molt interessant, és més un llibre que m'encanta perquè m'encanta el cine i perquè m'agrada el llibre en si i que recomane moltíssim. És infantil, però en realitat tracta un tema molt d'adults i la veritat és que ja sabeu que jo no tinc manies sobre literatura infantil que hagi de ser només per a xiquets i és un llibre que recomane molt si sou amants del cine, tingueu l'edat que tingueu, perquè el cine no té edat. Per altra banda, tinc guions cinematogràfics, perquè m'encanta, com dic, analitzar-ne l'estructura i perquè jo ja tinc les imatges en el cap de les pel·lícules que m'han agradat moltíssim i a mesura que ho vaig llegint jo ja vaig posant aquesta imatge en com això estava escrit en format de guió. Vaig a començar pel primer guió que em vaig comprar, no en tinc massa, ho he de dir, m'agradaria tindre'n més, però el primer que tinc és el de Tesis, d'Alejandro Amenábar, perquè és una pel·lícula que quan la vaig veure m'impacta molt i el vaig comprar perquè l'estudiàrem a l'assignatura de... Es va estrenar l'any que jo vaig fer l'assignatura de guió cinematogràfic a la universitat i començàrem, i recordo molt bé que la professora va començar preguntant com comença la pel·lícula? I algú a classe va dir, en el metro. I vaig dir, no, no comença en el metro. La pel·lícula comença amb una fosa a negre. I efectivament, jo no tenia el guió encara, efectivament, si comencem el guió, la primera cosa que posa és fondo negro. I comença, efectivament, amb la pantalla en negre i una veu en off, de manera que, si ja estan parlant, això ja és el primer fotograma de la pel·lícula. A mi m'impacta molt aquesta pel·lícula, sobretot perquè en el cinema espanyol en aquest moment no sabien fer pel·lícules d'aquest estil. No és que el tema fora la meva passió, però és una pel·lícula que estava molt ben feta, molt ben actuada, i a banda, aquest any, en el Festival de Cinema Jove de València, vingué Fele Martínez a rebre el Premi a Promesa del Cinema Jove i li vaig donar el guió perquè me'l signara. Com veieu, té una lletra molt caòtica. Jo sé que posa, és un poc il·legible, però bé, posa para Maya un saludo, Fele, però està ahí un poc estrany. Tesis fou el primer guió cinematogràfic que jo em vaig comprar com a tal. Després em van regalar també El laberinto del fauno, que fou una pel·lícula que m'impacta i m'encanta també moltíssim en el seu moment,
I fou una edició molt especial perquè no només està el que és el guió pròpiament dit de la pel·lícula, sinó que a banda portava l'storyboard, portava fotografies de la pel·lícula i portava també, que a mi això m'enganxa moltíssim, fragments del quadern de notes de Guillermo del Toro. Anys després, curiosament, em van regalar per al meu aniversari el gabinete de curiositats de Guillermo del Toro, on està tot el seu quadern de notes, entre moltíssimes altres curiositats. És un llibre molt complet. Si no li enteneu la lletra no patiu perquè al marge està explicat i transcrit tot el que ell posa. És un llibre molt interessant tant si us agrada Guillermo del Toro de manera específica com si no, perquè explica què passa per la ment del director, com ha arribat des de les notes, fotografies d'inspiració, viatges, escenes, el que siga, a la pel·lícula en el format final, passant pel seu guió. Parla de moltíssimes de les pel·lícules de Guillermo del Toro, parla bàsicament del seu procés creatiu, que és molt interessant, tant per als que feu cinema com per als que feu literatura, i a més un llibre que també m'ha ajudat moltíssim a valorar aquest procés i a inspirar-me per a processos propis. Un altre llibre molt especial també per a mi, que me'l regalaren fa poc, fou el guió cinematogràfic de Before Sunrise and Before Sunset. Actualment és una trilogia. M'agrada que el llibre siga sobre les dues primeres perquè en realitat a mi la tercera... En fi, tinc sentiments contradictoris. N'hi ha escenes que m'han encantat, però en general jo em quedo amb les dues primeres. Sobretot perquè les dues primeres m'impactaren molt en moments molt concrets de la meva vida. Sobretot la segona, la que passa a París. Per això m'encanta que siga la imatge de la coberta i m'encanta poder veure el format de guió. Com dic, jo ja tinc les imatges en el cap, tinc les escenes, però així tinc directament les paraules i m'encanta poder-les veure i llegir i rellegir i imaginar-me jo tots els detalls. És un llibre que m'encanta. Si us agraden aquestes dues pel·lícules, compreu-lo. Són dues pel·lícules molt especials per a mi. La segona, sobretot, tingué un impacte molt gran en la meva vida i em va fer anar a París, em va fer anar a aquesta llibreria, em va fer un curset d'escriptura en aquesta llibreria, em va fer comprar-me un llibre sobre la història de com s'havia originat aquesta llibreria. Vos deixo baix l'enllaç del vídeo que vaig fer sobre la llibreria Shakespeare & Company i això tingué un impacte posterior en altres coses de la meva vida a nivell personal i a nivell d'escriptura. De manera que és un llibre molt especial per a mi, però en general si vos ha agradat la pel·lícula i si no, mireu-les i compreu-lo perquè són dues pel·lícules genials i és un dels llibres que a mi m'agrada tindre en format guió, el text purament, les paraules escrites. Tinc també l'últim llibre que em queda per ensenyar-vos, que és un llibre de ficció, no és sobre cine, però està fet per persones del cine. Se diu Cuentos sin cámara i són relats breus escrits per directors de cine. No significa que els relats vagin sobre el cine, són relats que van d'altres coses, però són relats escrits per directors de cine, bastant coneguts. Tenim Almodóvar, Amenábar, Borau, Coixet, Fernando Fernán Gómez, Garci, Alex de la Iglesia, Fernando León de Aranoa, Santiago Segura, David Trueba... Teniu així molts directors i directores de cinema i són relats escrits per ells. A mi recorda que n'hi hagué, ja fa molt temps que no l'he llegit, però recorda que n'hi hagué dos que m'impactaren bastant, que em van agradar molt, i és un altre llibre que recomano. Tots aquests llibres podeu comprar-los per a vosaltres mateixos si sou cinèfils i vos agrada, i si no, teniu una llista immensa de llibres que podeu regalar a persones que sí que siguen cinèfiles. De manera que, si no és per a vosaltres, vos he donat idees per a regalar. Si coneixeu algun d'estos llibres, o tots, o cap, o si coneixeu algun altre que jo no he dit, deixeu-m'ho tot com sempre en la secció de comentaris.